Benvinguts una altra vegada amb aquest programa del cristianisme dins de la història. Estic molt content de poder donar-los la benvinguda a tots plegats i també estic content de donar-li la benvinguda al nostre amic Miguel Ángel Roig. Benvingut, Miguel Ángel. Gràcies, Jordi, per invitar-me al vostre programa. És un plaer estar amb tots vosaltres. El dia passat vam estar parlant, xerrant aquí una miqueta, de quines fonts documentals teníem per saber que Jesús va existir i en les quals el cristianisme també es podia recolzar per donar-li fiabilitat al relat evangèlic. I vam deixar a l'aire un aspecte important de la vida de Jesús, que era el seu naixement. I vam dir que tractaríem d'esbrinar una mica quin dia, quin any havia nascut Jesús, perquè amb això hi ha molta polèmica o hi ha molt estudi fet. Llavors sí que ens agradaria avui centrar-nos en quin any va néixer Jesús. Nosaltres diem, ara estem al segle XXI, estem al 2000 i tal, i fa 2010, 2017, 2020 anys que va néixer Jesús. Realment fa 2000 tants anys que va néixer Jesús? Bé, en primer lloc vull dir que Jesús és important. El fet de que es diga fa 2000 i tants anys que va néixer Jesús, quan nomenem l'any cada dia, vol dir que alguna importància té. Però bé, més enllà d'això, el que tu em preguntes és si podem saber en quin any exacte va néixer Jesús. Bé, la pregunta és exacte no, però de manera molt apropada sí. Sí, molt apropada sí. Per què? Fins el segle VI no es comptaven els anys després del naixement de Jesús. És a dir, fins al segle VI, i també després, molts anys després, els anys es comptaven, diguem-ne en el món occidental, on estem, en relació a l'any que es va fundar Roma. Roma es va fundar, també és una data legendària, i ahir tenim que parlar molt, en l'any 753 abans de Jesucrist. En eixa data se creu legendàriament que Ròmulo va matar a Remo i es va fer el rei de Roma, que al principi era una petita ciutat entre colines, i després es va fer un imperi. Aquesta ciutat era dels etruscs, no? Ells van entendre que lluitar amb els etruscs. Els etruscs era un dels pobles, amb els romans i altres pobles, que els galos al nord que conformaven Itàlia. Els etruscs va haver una època en què varen dominar Roma, però finalment els romans varen... Es van fer fora. Es van fer fora, efectivament. O sigui que si nosaltres avui en dia estiguéssim comptant el nostre temps cronològic, els anys, pel calendari romà, de l'imperi romà, estaríem al 2700 i pico. Ah, sí, tindríem que començar d'aquella dada. Aquesta dada és legendària, Però, bueno, es comptava així. I arribem fins a... Jesús va vindre, va néixer, el cristianisme es va desenvolupar, va ser perseguit, però finalment el cristianisme s'imposa i el paganisme recula. I això és la realitat. I apleguem al segle VI, on el cristianisme ja està ben fonamentat, evidentment, ben instal·lat en tota Europa, o en quasi tota Europa, i, apareix un monjo, Dionisi, l'exiguo que diuen, i ell es va plantejar, ja quan el cristianisme estava ben assentat, en posar el naixement de Jesús en el centre de la història. Clar, abans, ell tenia també una idea política, o política religiosa, abans de Crist era el judaïsme, els jueus i la sinagoga, després de Crist, o quan va néixer Crist, el període de l'Església. És l'Església cristiana. I ell, naturalment, tenia que trobar l'any on va néixer Jesús.
I ell va dir: Jesucrist va néixer 753 anys després de la fundació de Roma. 753 anys d'aquella data en què del calendari Ròmulo va matar a Remo i tal. Bé, què passa en això? O sigui, que va fer servir el calendari actual per la seva època. Efectivament, efectivament. Què passa en això? Pues que per la història sabem que Herodes, el gran, va morir en l'any 750 després de la fundació de Roma. Any 750 després de la fundació de Roma. Què és el que passa així? Que, clar, nosaltres sabem que quan Herodes mor, ho sabem per la Bíblia, Jesús estava viu, ja havia nascut. Per tant, no coincideix... Doncs ahí tenim un problema. Un problema d'almenys 3 anys. Si ell diu que Jesús ha nascut 753 anys i Herodes, ho sabem per diverses fonts històriques, ha mort en l'any 750, hi ha ahí un desfase d'almenys 3 anys. I, a més, ara tenim que preguntar-se quants anys abans de néixer Herodes va néixer Jesús. De morir Herodes, perdó, va néixer Jesús. Llavors, d'aquí deduïm que Dionisi, d'alguna manera, es va equivocar amb el seu càlcul o va agafar una referència equivocada. Correctament. Això està avui superdemostrat. El que passa és que ja no s'ha canviat. Ara, quant temps, si donem per cert que Jesús va néixer abans de morir Herodes, quant de temps abans? Aquí està la pregunta. Ahí està la pregunta, perquè, clar, quan venen els mags, que un dia parlarem, imagina que un dia podrem parlar d'aquesta història, Jesús ja ha nascut i ells van tindre que fer un viatge. És més, l'Evangeli de Mateu diu que ja no estava en un pessebre, estava a la seva casa. Quant de temps abans de morir Herodes va néixer Jesús? Aquí tenim que vindre, jo crec que els oients recordaran que parlarem un dia de Flavius Josefo. Un historiador romà. Un historiador romà. D'origen jueu. Sí, i compta en tota classe de detalls, tota classe de detalls, la mort d'Herodes. Ell va estar malalt molts mesos. A més, va donar l'ordre de matar, quan van vindre els mags, a tots els nens de 2 anys per avall. Jo crec que ell va exagerar l'edat perquè no se l'escapeix. Jo crec que Jesús podia tindre un any. Si és d'aquesta manera, jo crec que 748 anys després de la fundació de Roma, jo crec que podria ser l'any en què va néixer Jesús. Un any d'alt o un any baix? Pues podem dir que avui estem... Si estiguéssim avui, el 2020, per posar un número rodó... Podria ser correcte. 10-20 podria ser correcte. O sigui que si avui fos l'any 2020, en realitat estaríem al 2017. Efectivament. I podria ser correcte, és dir, Jesús va néixer un poc abans de l'edat que avui li dona l'any que tenim en tot el món. A tot arreu, perquè 2017, bé, és veritat que en alguns països, arabs, però avui tot el món se pot dir que universalment sap que té que dir que estem en 2000. I això és una referència a Jesús i podem dir que uns 2 o 3 anys abans de la data actual va néixer Jesús. Històricament demostrat, però jo no puc dir quina data exacta, no la conec. Ni la coneix ningú. Podria dir més coses, però no... És interessant, perdó, és interessant això que ens ha dit el calendari, perquè inclòs fins fa poc, podríem dir 4 dies, hi havia gent que regulava el seu temps pel calendari julià.
Per exemple, la data de naixement d'Isaac Newton ha nascut dos vegades, segons el calendari que agafem, i estem parlant de fa 4 dies. És interessant això i ens engresquem amb la conversa, però tenim que deixar part de la conversa pel proper programa, si no, si ho acabem tot avui. Clar. Així que t'invitem a que ens acompanyis una altra vegada, Miguel Ángel. Serà un plaer per a mi. I els invitem a tots vostès també que ens acompanyin al proper programa, perquè seguirem parlant d'una cosa important. Quin dia va néixer Jesús? Volen saber? No s'ho perdin. Ha sigut un plaer estar amb vostès. Els he parlat Jordi Abad i els espero en el proper programa.